Un minut i mig passa d'un quart de 12 de la nit, tornem a ser aquí i com veieu encara anem tard. Aquesta temporada, com sabeu, o si no us explico ara, recreem moments històrics, viatgem en el temps, actualitzant una mica la història. Avui anem fins a la Segona Guerra Púnica, bastant lluny, amb el comandant cartaginès Anníbal. Any 218 abans de Crist. Anníbal el cartaginès s'embarca per liar-la contra l'exèrcit de Roma i aquestes coses, amb 38 elefants de guerra i tota la pesca. Però què hagués passat si en comptes amb elefants Anníbal hagués fet un interrail? May I have your attention, please? Ujjain, Mount passengers from... Oiga, perdone, amigo. ¿Esto va para Macedonia, amigo? No tenemos gruta aquí, máquina. Digo país. ¿Verdad? Uy, pero estos son mínimo 4 zonas, ¿eh? Te va a salir carito. Yo pago, amigo. Yo mato romano. Y tiene para llevo elefante, 100.000 elefantes tiene para poner elefante. ¿Qué dices para elefante, máquina? ¿Qué tomas? Tengo 1.500 elefantes de guerra, de batalla mediterráneo, amigo. Uy, pues esto es suplemento de niños, ¿eh? 1 o 2 vagones más caro. Pero ¿cómo que más caro? Si Interrail esto aquí es la gracia de Interrail que sea barato, amigo, hombre. Anníbal va anar viatjant per diverses ciutats d'Europa i va guanyar alguna que altra batalla. Oye, ¿qué pasa, niña? ¿Vos sabés ahora cómo tengo yo el elefante o qué? Però es va acabar liant, perquè era jove, el xaval. Bevent com bevia, va deixar una mica de banda el tema de l'estratègia militar i finalment va ser derrotat l'any 100 i pico abans de Crist. Pero que si no habéis cuyo, que han escucrido 246 antes de Cristo. ¿Cómo muero 100 y pico? Voy para atrás, Benjamin va conmigo, ¿qué te pasa? Bé, aquesta és una altra història. En fi, perquè després diguin que els que fem humor no tenim por de ficar-nos amb els moros.